17 minuts del migdia en esta segona part de l'últim Hoy por Hoy de la setmana este divendres 27 de setembre de 2024. Ho torno a dir des de les immediacions de les coves de Sant Josep, que en este dia pues també, per què no, s'està molt a gust, aixint una miqueta el sol, però bueno, com corre l'airet de vegada en quan, s'està bé, no? Corre l'airet i que ens han ficat unes sombrilles també, que quan hem arribat no es feien falta, però ara sí, commemorant el Dia Internacional del Turisme, amb Radio La Vall d'Uixó, amb Ser Maestrat i, en definitiva, la gent de la província que pugui estar escoltant-nos ara o que després consumisca el podcast, perquè cal parlar de moltíssimes coses i mira que aneu parlant. José Enrique t'ha fet un relat d'estos que te cau la bava, que t'has de ficar el pité, però ara, bueno, te sembla que si ens adentrem en el panorama del turisme, l'aventura, l'acció, jo sé que tu hi ha algun d'ixos esports que t'agrada. Havies volgut fer del kayak, mira, ara t'ho podran aclarir bé. I és més, te poden estar apuntar quasi, així en directe. Perquè ens acompanya Nando Falomir de Viu Natura. Nando, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. I Héctor Cardona, que és el president del Club d'Espeleologia de la Vall. Héctor, bon dia. Hola, bon dia. Mar, esto és el que t'interessa, perquè tu estaves interessat també en lo del kayak i tot això, i bueno, esta gent ja saps tu que exploren de continu. Bueno, a veure quines coses mos conten. A veure, però vos que comencem tu més. És que tenim tantes coses, no? Jo crec que en esta part, pues bueno, jo crec que pues, abans de res, per ficar una miqueta de context, pues, saber un poc, per a la gent que millor encara no ho sàpia, que se pot fer així, no? Perquè sabem que bueno, pues, se pot visitar les coves, la visita tradicional, parlàvem abans també en una de les barqueres, però sí. Vosaltres ho podreu definir millor, també se poden fer altres coses, no? I tantes, i tantes. Correcte, mira, comencé, si voleu, perquè tinc el privilegi, bueno, soc Nando, com heu presentat, sí, Nando Falomir, que es dedica fa molt de temps al turisme actiu, que es diu Viu Natura, i tenim la sort d'estar així en la Vall d'Uixó oferint experiències turístiques de turisme actiu molt singulars i de calat internacional, com podria ser l'espeleokayak, que vull aprofitar per recordar a tots els que ens escolten que enguany tenim la sort que ha sigut premiada per Turisme Comunitat Valenciana a través del seu programa de Creaturisme com la millor experiència de turisme actiu i esportiu de la Comunitat Valenciana. Ahí queda eso, que diríem en castellà, I què dir que la gent de la Vall no sàpiga, sabem que molta gent de la Vall l'ha provat, és una activitat reclam, que hi ha gent que cobra un vol i se plantea així i tria província de Castelló i concretament la Vall per a fer aquesta activitat, i podem dir que està sempre ple, que tenim una activitat que sempre té una demanda constant, la gent espera que se publiqui l'entrada per a comprar-la, i com no parlar d'Origen, que és la part que després parlarà més Héctor en la part d'exploració, és una part que encara dona moltes sorpreses, la zona no visitable, pel que no sàpiga molt bé què és Origen, que és el nom comercial que s'hi ha volgut donar a aquesta experiència, que la gent sorpresa, que té una càrrega de visita molt ajustada, només fem un grup al mes de 16 persones, i que dona part a unes galeries espectaculars que de normal la gent no les coneix, però que els guies professionals donem un material tècnic i una seguretat per a poder travessar-les i conèixer un poc més d'aquestes meravelloses coves de Sant Josep. Mare, això no és el que va presentar esta gent en Fitur, que tu estàs allí, Origen? Sí, ahí estàvem nosaltres quan se va presentar, perquè recorda que jo crec que hasta aquest mateix dia era sorpresa, no? I me pareix que se va conèixer tot allí mateix des de Madrid, si no recordem mal. Correcte, Fitur va ser molt especial, perquè com us dic, allí vam rebre físicament el premi que vos comentava de l'espeleokayak, i al dia següent presentàvem esta part d'Origen, una experiència molt novedosa que jo crec que no deixa ningú indiferent i que ja podem constatar que és un èxit i que inclús, sé que té un preu més elevat, que després no podem parlar, hi ha famílies que la contraten i venen els 4 integrants, per exemple, d'una família a gaudir-la i a disfrutar-la. Com ella no t'ho dirà, apunta-la. Mar, si Marro Meneu, No, és broma. Però primer era el kayak, quan li toque. Héctor, vosaltres vau ser els que vau trobar si ho dic mal me corregiràs, la olleta, el cofre, què és exactament? Una olleta neolítica que va trobar una companya del club d'Espeleo així a l'entrada de la cova, entre unes roques. Perquè vosaltres, clar, esteu ahí, feu immersions tant en la part que se col·lega que no, que vosaltres sí que teniu el privilegi de saber ja, i vamos, me diu això pam a pam, no? Contamos, fem la boca aigua. Sí, nosaltres som un grup d'aficionats que ens agrada l'espeleologia i ens dediquem a explorar les coves en col·laboració amb
amb l'Ajuntament, tenim permís per entrar i poder explorar tots els racons, fer escalades i mirar coses que no se coneixen. I així descobrim pues, noves galeries, noves sales, algun reste arqueològic com l'Olleta, o també estudiem la fauna. M'ha dit un pardalet per amor a l'arte, que vos agrada. Sí, clar. Dale, meua. L'espeleologia té una part esportiva i una part científica, i les dues coses ens agraden. Marc, què te sembla? A veure, què li podem veure més a Héctor? Aquest home te coneix el que la gent visita i el que la gent no visita li agradaria visitar, qui sap si algun dia. Jo no sé com d'avançat està això. Bueno, parleu-me d'un descobriment, no?, de no fa molt, i Sabieta que anomeneu. Per què és tan important aquest descobriment per a la gent que no estiga tan familiaritzada potser pues, en este recurs o en tot el que se pot trobar dins d'ell? Bueno, és un reste de que indica que ha tingut un ús en l'època neolítica a la cova, igual que també s'han fet unes excavacions prop del marcador que són paleolítiques, són més antigues, i indica que la cova ha estat utilitzada des del paleolític fins a l'actualitat, sense interrupció. I després també hem descobert altres coses aquests últims 2 anys, que hem descobert una sala nova i una nova galeria també. Héctor, a mi m'han dit que no només en la cova, també en el terme de la vall esteu mirant altres covetes i tal. Com estan sentint la gent també de ser maestrat i per tota aquella zona, de tot el centre i nord de la província, jo vaig a fer-te una pregunta, no sé si és correcta o no, però si vos criden d'algun lloc aixina que tinguin algo d'interès i necessiten, i tu me diràs, bueno, també n'hi ha més clubs per allí i tal, però si vos cridaren i tal, vosaltres també podeu eixir d'ací? Si nosaltres, això és una de les coves en les que explorem. Nosaltres tenim més zones d'exploració, col·laborem en altres clubs, anem a Cantàbria a explorar, Bueno, o a Marroc inclús. Tu pensant a veure si anaven al nord de la província. clar, jo pensant si feien 80, 90 o 100 quilòmetres i resulta que van a Cantàbria i a Marroc. Bueno, El que increïble. passa és que la cova del teu poble sembla que és més icònica. Sí, sí. Nando, jo sé que la Via Ferrata, que també en el seu dia va estar una expectació increïble i tal, sé que se pot fer lliure, aclarim això a la gent, però que vosaltres també esteu ahí i oferiu qui s'aventura, que siga amb vosaltres, que vosaltres guieu, parles de la Via Ferrata, perquè jo sé de gent que està esperant que contes coses. Molt bé, doncs correcte. Esta Via Ferrata, la veritat és que és una instal·lació de recent creació que va fer una aposta també molt important l'Ajuntament de la Vall per a millorar aquesta infraestructura esportiva. Com bé has dit, està oberta a que gent federada i gent que sàpiga progressar per aquest tipus d'instal·lacions la pugui fer per lliure, però nosaltres també l'hem afegit al nostre catàleg d'activitats, igual que Origen o que l'Espeleó Kayak, per al gran públic, no? Per a gent que sí que necessita un guia professional, que li doni un suport, que li doni també una assegurança i que pugui gaudir en les garanties de qualitat d'una bona progressió per aquesta via. És una via que vull parlar d'ella, que és un nivell intermig de dificultat, no és per a tots els públics, és un perfil ja que aniríem d'uns 25 a uns 45 anys, és el perfil de gent que més es contracta aquesta activitat. Veus, Marc, com espera tu? Ai, sí. Està tenint molta afluència, no vol dir que pugui fer gent més gran, inclús gent més jove en un bon guiatge o en un ràtio més important de guia usuari. I dir-vos que en aquest itinerari té unes vistes espectaculars, la vall se queda a un costat fons espectacular, després tenim el barranc d'Uialita als peus i la sempre majestuosa penya al migdia a l'altra banda. La veritat és que la panoràmica de la via és impressionant, té un tram molt horitzontal, que és un poquet Melito del Rei, no salvant les distàncies que poden haver en Màlaga, i el Pas Estrela té diferents ponts tibetans de diferent progressió, també té un pèndol que també és un curter però que no deixa ningú indiferent, i al final d'aquesta travessia horitzontal que parlàvem per Roca Viva arribes al Pas Estrela, no? Que hi ha un sostre i hi penjats 3 trapecis i al baix als peus el 8. S'hi ha que encadenar aquests 3 trapecis de forma lineal i és el pas, el pas del Pardalet, que a la vall sempre li agrada molt la paraula al Pardalet, no? Sí, Pues sí. és el pas del Pardalet, que és el Pas Estrela, i hi ha que superar-lo per arribar a l'últim tram vertical i acabar la via. Me dia José Enrique Puigol abans, diu, quan tingueu l'ocasió ara després de parlar en Nando,
Diu, pregunteu-li per favor per a que diga públicament que jo tinc molt d'interès, i tranquil, Enrique, que a tu te fem tots els favors que calguen. Que diga-se a ells quan la gent va a lo de la via ferrata i tot això, si també quines coses pregunta per la vall, si n'hi ha alguna més, si podem veure alguna més, en definitiva, quines són les coses, vosaltres que també esteu en contacte en el turista o la gent que ve així a gaudir de les coses que tenim, si vos pregunten també, quin seria el denominador comú? Exacte, de fet pregunten les preguntes típiques d'un client, ja sigui en la pròpia ferrata com en l'espeleokayak, sempre és què més veure i què és fer. Correcte. I sempre està clar que se podria encara aprofitar més aquesta recepció, no? Aquesta experiència reclam, com és l'espeleokayak, que fa que vingui públic internacional, sempre és que tinguin ganes de més i que descobrisques més, on menjar, què fer, on anar, quins barri és el més idoni per conèixer més la vall autèntica, no? Nosaltres intentem dotar d'aquesta informació i, com bé dia abans, el producte estrella és l'espeleokayak. Moltíssima gent que fa la via ferrata és perquè ha contractat també les altres activitats. De fet, ens sorprèn l'escalat que la gent, potser han fet la visita normal en passeig en barca, la tradicional, sí. Han fet espeleokayak i descontracten origen. Mare meva. I inclús gent que ha fet la via ferrata que te pregunte d'estes altres tres quina li recomanaries. El problema, com vos dia abans, de l'espeleokayak és la llista d'espera i que molta gent li ve un cap de setmana i si cada setmana no troba disponibilitat, claro. Llavors estem parlant com estos grans restaurants d'alt standing que vol reservar taula, pues en l'espeleokayak és una cosa similar. I ja no vull dir l'origen, que només és una volta al mes. Clar, perquè aquestes activitats pues, també tindran les seues peculiaritats, no? En el cas de l'espeleokayak pues, haureu d'esperar a que la cova estiga tancada, no?, del públic en general, o com funcionen, quines peculiaritats té cada una? Així és. De fet, nosaltres sempre el torn d'espeleokayak comença sobre les 6 de la vesprada, està en la demanda que tenim a l'estiu, que fem un segon passe a les 8, i si tinguérem un tercer passe jo crec que també el frenaríem, perquè són hores més intempestives que avui la gent ja no cal. Mira, pues fem una cosa també. Jo sé que la gent dels ports de Morella té uns encants bàrbars i de la gastronomia, perquè no vaig a ser jo ara que ho descobrisca. Igual el maestre de Vinaròs, Benicarló, Penyíscola, etc. I tenim molt clar allí, Cristian, que allí, si volem pell, i volem marisc, i volem gambes, i volem carxofa, tenim molt clar que hem d'anar allí. Però ara, aquella gent... Nando, què li diem així que vinga, que també se ho passaran bé, que damunt, i fer que, va, que ara ens escolten. Què puc fer? Així, què els oferim nosaltres a la gent d'aquesta part de la província? És que era una porta d'un parc natural, o sigui, la Vall d'Uixó és la porta del parc natural de la Serra d'Espadà, i a part les vistes que veureu a davant, la panoràmica, m'he deixat el mar Mediterrani, o sigui, és que estàs al costat de la costa, però a l'altra banda la vall està rodejada de pics, de muntanya. Sí. I a part en un parc natural que conté un full de municipis, que també val la pena, que és com la porta d'entrada, i aquests municipis que val la pena explorar, i com bé has dit abans de la gastronomia, que tots ells tenen el seu baret, alguns a lo millor en més excel·lència gastronòmica, altres en més autenticitat de poble, però que també n'hi ha que explorar-los. I el que volia, combinar el litoral, combinar la muntanya i combinar el parc natural que està així a les portes, jo crec que és l'excel·lència i la diferenciació que podem oferir en altres territoris. Pues parlar d'explorar, precisament d'explorar és el que més domina Héctor i el Club d'Espeleologia de la Vall. Héctor, quins projectes teniu així a curt termini per així de les coses podem esperar alguna més? Vosaltres tindreu a la pista, clar, igual que així té una lleta, teniu algo filat, encara que no pugueu dir, però espereu algo o què? Sí, esta campanya passada hem descobert 100 metres nous de galeries al final de la Galeria del Fang, que és una galeria lateral de la cova, i acaba en uns estretors que esperem la pròxima campanya, que serà en novembre, continuar i ampliar el recorregut de la cova en noves galeries i a veure si apareix alguna sala gran o alguna cosa piosa. No va continuar en novembre? Sí. Aquesta és la previsió que teniu, no? Sí. Marc, què et sembla tot el que ens estan contant avui? Ells van per davant sempre, Home, sí, ells és que realment també molt connectats, no? Perquè tal volta de l'altre ball que feu vosaltres, després vosaltres podeu oferir més coses. També imagino que per ahir se coordinareu. Sobretot la informació. La gent li encanta un poc la part morbosa de què falta per descobrir. Això també el nom de l'origen, no? És com dient, l'origen, d'on ve este riu, d'on ve aquesta àvia? Contem, òbviament, la part subaquàtica, que hi ha diferents sifons, però que això ja és per a la gent privilegiada, que fa espeleobussers, que ara ja la gent s'autodescarte, però altres descobriments que està fent el Club
d'ací de la Vall d'Uixó, Héctor al capdavant d'aixes exploracions, sí que veus com la gent, parles de la Galeria del Banc, que s'han encontrat una sala, que s'estan topetant metres, i la gent li pot en aquest moment entrar-hi. Per treballar de passos més tècnics, de gateres i demés, no podem brindar, però sí que només el fet de comunicar, la gent ja veus que li agrada, se fica en situació, no? D'aquest explorador que tot el món porta dins. Héctor, contant coses del Club de Filologia de la quanta gent sou, què feu, etc. Bueno, som uns 25 membres i bueno, pues, anem a fer espeleologia esportiva, a visitar cavitats que no coneixem en diferents llocs per a contornar, i també pues, alguns de nosaltres pues, col·laborem en exploracions en altres llocs. Per exemple, en Argelita tenim una zona que estem explorant un avenc, en Cantàbria tots els anys col·laborem en un grup de Catalunya i diversos grups més d'altres llocs i anem allà a explorar, i tenim un campament dins la cova i en estiu ens tirem una setmana dins la cova sense eixir. Això en estiu? Sí, molt bé. entrem allí al campament i tenim unes tendes allí, provisions i de tot, i entrem 20 o 30 persones i estem allí una setmana sencera explorant, fent escalades, fent ahí topografia, i bueno, ens ho passem molt bé. Sobre les paraules que dies abans, Nando, que és una activitat o un esport, no? Per dir-ho així, que tampoc totes les persones, o per edat, o per condició física, o per el que sigui, no totes a Virgili podrien fer-lo, no? Sí que m'agradaria, jo penso que s'ha entès a la perfecció, no? Però per deixar-lo una miqueta més clar quin és el grup o prototip de gent que sí podria, per això, aventurar-se a la cua d'espera que n'hi ha, perquè m'imagino que potser sí que algú vos ho ha preguntat, vosaltres mateixos li haureu tingut que dir mira, estàs en el límit, però potser no te convendria, i aquesta cosa també la teniu que dir vosaltres, no? En la pàgina web on se pot contratar i comprar l'entrada està tota aquesta informació. De fet, ens ha passat algun cas, de fet, primer no ho teníem i ho tenim, de gent amb un gran volum i amb molt de sobrepès. Bé, un sobrepès ajustat a l'alçada, però que al final les embarcacions aguanten el que aguanten, hem anat a les característiques fitxa tècnica del fabricant, i ahí és la que ens ha donat la guia de fixar un pes màxim, tant per embarcació doble com per embarcació individual. Això es fa perquè la gent que ja està un poquet en aquest límit toque, pregunte i veiem si és viable o no, sobretot per a que sigui una experiència gratificant per a l'usuari. I per el que fa a l'edat, doncs, també està ficat des de l'edat mínima fins a l'edat un poquet recomanable, no? Sí que és veritat que no volem tancar perquè sabem que cada volta l'esperança de vida és més gran i així que s'agrada més, però també és veritat que a vegades venen coses de sobte que quan més anys tens més fàcil que puguen passar. I sí que demanem certificat mèdic per a que un metge certifique més o menys que aquesta persona en les característiques de l'activitat, d'una espeleologia d'iniciació, pugui signar com a que ell veu bé, no? Pel tema d'assegurances i el que pugui passar després. Pues vale, no sé quines curiositats més es poden quedar, o si te'n queda alguna tu, i tant Nando com Héctor poden afegir alguna cosa abans de que els agraïm que hagin compartit estos minuts de ràdio i de tele també, i això. Bueno, tenint en compte una cosa que havies dit, que bueno, se va presentar el cas d'Origen a principis d'any, se va posar en funcionament molt bé, març, sí, és una volta al mes. Realment no s'ha fet tantes voltes i s'activitat fins a dia d'avui. Quines són les sensacions que està tenint els seus primers grups privilegiats? Correcte, mira, de fet, com bé dius, ho vam prendre així a la primera experiència pilot que vam tindre en gent real, no? Vam fer les nostres proves, els simulacres, cal dir que inclús ha estat així la unitat de rescat bombers, ha estat així la unitat subaquàtica de la Guàrdia Civil, per a que si passava qualsevol cosa tingués aquest protocol ràpid d'evacuació. Es van vendre com això, com que eren uns privilegiats, i la veritat és que va ser una experiència que nosaltres pensem que havia estat hasta massa perfecte, això que dius, que ha estat perfecte. No sé si és com si els filtrares, com si els haguessin buscat en un cresol, sent superrespetuosa, que tot i sempre fem que tinguen això, que és un temple espeleològic, les coves de Sant Josep, que tenen que tractar-lo com a tal, que el silenci, que va ser també un poc l'eslògan que van fer en l'Expo de Fitur, és el que té que regnar, perquè a voltes se confundís turisme actiu en adrenalina, en soltar un llits, en tirar-se àuria. Bueno, així anem com diguem, a ser com cresolets, no? com llums que entren per dins de la cova, i els despertis explorador que dèiem abans,
i a que ens impregni aquest silenci i aquesta sonoritat tan especial que té Sant Josep. I la veritat és que va ser supergratificant. I les altres voltes que hem repetit, tanmateix, el mateix. De fet, no sé si era el grup de maig, que coincidien festes de moros i cristians, teníem gent del sud de la província, que fugia un poc de d'això i és el que vos dia el cas de que era una família i vam dir, ostres, és una activitat que aprofita per a dir el seu preu, són 100 euros, que també estan sobradament justificats perquè 50 ja és el preu que paga molt gustosament la gent per l'Espelio Kayak i els altres 50 és accedir a aquestes galeries que llevant de privilegiats com és el sector i el club de la Vall quan fan les seves exploracions de normal sempre havia estat tancat al públic, vull dir que el preu està justificat però no deixa de ser un preu molt elevat com per a que un cap de família pague pues, això, una entrada massiva de 2-3 fills com ha sigut el cas per la parella. Són privilegiats des de l'ego, Héctor i els seus companys, però també diran privilegiats, però nosaltres anem a treballar, que després ve que s'aprofiteu dels nostres descobriments i de les nostres coses. Cristian, te veig en ganes de dir alguna coseta. Jo, bueno, volia recordar-vos, ja que Cadena Ser Maestrat ve per així, que allí també tenim molta cosa de turisme. Ara mateix recordar un poquet fent agenda i repàs. A Vinaròs, per exemple, tenim el Vinaròs de Tapantava, que està fins al 29 de setembre, les jornades de la Tonyina Roja. Apunteu per visitar-nos. I, bueno, per exemple, a la localitat de Benicarló pues, continuem en aquestes jornades del polp, que també vos invitem a que aneu a provar-les. I bueno, pues moltes coses més. També la Fira Romana a Traiguera la tenim la setmana que ve i moltes coses més. I què me dius del palco de Peñíscola en aquestes sessions de los 40 Clàssic? Això... Què me dius d'aquest palco? Mirant el castell, mirant la mar... Bueno, un relax, només d'imaginar-te és que te calmes, Un mojito pues, estaríem perfecte bueno, ara mateix allí, fantàstic. Pues no res, no sé si Héctor vol dir alguna cosa per acomiadar i bueno, recordar que també en Ser Maestrat, en Ràdio La Vall d'Uixó i en Televisió de Castelló, en el magazín o com puguin consumir el vídeo i el podcast, que ho portem tota una. Héctor, que t'han deixat una paraula en la boca. No, bueno, jo l'únic que podia dir és que la cova continuarà donant sorpreses, trobarem més galeries, tenim diverses escalades pendents per mirar finestres que estan molt altes, que pot eixir per allí també alguna cosa, i bueno, continuem ampliant la cova i el seu coneixement. No se va assustar mai d'algo de dir, ai mare, ai... Bueno... Això són secrets, no? No serà per a tot el món, No, tampoc. No. Nando Falomir, de Bionatura, i Héctor Cardona, president del Club d'Espeleologia de la Vall. Moltíssimes gràcies, que seguiu disfrutant vosaltres, perquè si vosaltres disfruteu, també ens fareu gaudir a tots nosaltres. Gràcies i que vagi bé, bon dia. Gràcies.